Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El diable del bosc. Vinga, comença tu, arc del cel. Molt bé, sembla... Està prou bé, ara jo. Em sembla que ho puc superar. Vaja, que bons que sou. No fa gràcia, fill del tro. Va, aparteu-vos, que us ensenyaré com es guanya el joc de la serp de les neus. Ja! He relliscat i torno. Ai! Ara aprendràs a no riure't de nosaltres, cavall burleta! El fill del tro se les pensa totes. No esteu a la seva altura. Ui, perdó. Un moment. Mireu, és el meu pare. Ha caçat un uapití. Caram! És enorme! Et dono les gràcies en nom de la tribu, Esguardret. Els altres caçadors han tornat sense res. Servirà per alimentar i escalfar aquests cossos que tenen tant de fred. Aquest any l'hivern és dur, però els esperits ens fan costat. Els esperits i el meu pare, sobretot, és clar. És el millor caçador de la tribu. No he tingut gaire mèrit. El guapití ha vingut de dret cap a mi, tot esfereït, com si fugís d'una amenaça terrible. I quin animal el deu haver espantat tant? Un depredador temible, segurament. És increïble! Ha tornat a nevar. Com estàs, fill del tro? Has dormit bé? Amb una capa de neu a l'esquena, no gaire. El gran esperit! Ha desaparegut la carn! Ens l'han robat! Ha sigut un animal àgil i astut. S'hi ha enfilat i s'ha servit sense fer soroll. I sense deixar rastre. La neu ho ha tapat tot. Hauríem de parar trampes al voltant del campament. Si és un animal perillós i afamat, segurament tornarà. Sí, s'han de parar trampes. És veritat. Nosaltres també pararem trampes. Sí. I li ensenyarem a aquell lladre que amb els sioux no s'hi fa broma. Afanyem-nos, que comença a fer fred. Ui. Mireu! S'ha de treure d'aquí. Li demanaré al fill del tro que ens ajudi. Mireu, petjades. Van a parar al peu de l'arbre. L'animal s'hi ha enfilat i ha continuat saltant d'un arbre a l'altre. Semblen esgarrapades dos. Aneu fent vosaltres, amics meus, que jo he de comprovar una cosa. És aquí, és la seva cova. Os Bru! Os Bru! Os Bru! Que dorms? Esclar que dormo. Qui és el babau que em fa una pregunta tan ridícula en aquesta època? Jo, el Yakari. Yakari, amic meu, per què crides tant? Estic hivernant, home. Em sap greu molestar-te, però és que he de parlar amb tu. Molt bé, doncs passa. Doncs sí, és preocupant.
No conec cap animal d'aquests boscos capaç de fer una cosa així. A part de mi, és clar, però... ja veu que jo estava dormint. Què? Pregunta'ls a les meves puces si vols, que em poden donar fe. No cal, et crec. Vinga, fill del tro, més fort, vinga! Ja està. No, ben bé. Ara s'ha de tornar a pujar. Ostres! Fill del tro, ens pots ajudar? Vinga, estira. Molt bé, fill del tro. Vinga. Amunt. Un últim esforç. Què passa? Estàs bé? Així aprendràs a no riure't del fill del tro. Ah, sí? Ara veurà aquest. Fill del tro! Ostres! El rastre continua cap a les muntanyes. L'animal no ha atrapat el fill del tro. Es veuen les petjades de les peülles. No entenc per què ha fugit cap a les muntanyes en comptes de tornar cap al campament. Potser és que volia allunyar l'animal de nosaltres. O potser l'animal no li ha deixat més remei. Fill del tro! Aviat es farà de nit. Som lluny del campament. Val més que ho deixem per demà. Ja, però demà no podrem seguir cap rastre. La neu haurà tapat tot. El llavor de bisó té raó. Si ens quedem ens podem perdre. Val més tornar cap a casa. No pateixis, Yakari, que el fill del tro se sap defensar. Se'n sortirà. En parlarem pel Consell. Demà mateix organitzarem la recerca. Què me'n dieu d'una partida de serp de les neus? Ara? Però si és de nit. Em sembla una idea genial! Les trampes encara no han funcionat. Oh, ja ho entenc. Era per sentir el consell. No és un linx ni un llop. No tenen prou envergadura per plantar cara a un uapití o al fill del tro. És un animal molt més gros, un os bru, potser. M'estranyaria. En aquesta època tots els ossos hivernen. No pot ser. No ho he vist mai. I no podria ser alguna altra cosa? Un Bigfoot? L'home animal? El gegant de la llegenda? Però ningú pot assegurar que existeixi de debò. Fill del tro... Fill del tro... Fill del tro... Fill del tro! Fill del tro! Ostres, és massa tard. Ara sí que n'hem perdut el rastre. La trampa! La trampa ha funcionat! És l'os gris, ho sabia! Anem al campament a demanar reforços. Aneu-hi, que jo ja me n'encarrego. Yakari, em pots deslligar, sisplau? Em pensava que dormies. Com hi has acabat, aquí? És que ahir em vas despertar i quan em desperto tinc molta gana. He sortit a fer un tomb per la meva reserva i quan ja me'n tornava a dormir he caigut en aquesta trampa. Et crec. A més, ja m'ho semblava que l'animal no eres tu. M'agradaria molt saber qui és aquest animal. Per què ha vingut a tafanejar al voltant del meu cau? Com? Has vist rastres? Doncs sí, i també he sentit olor de cavall, em sembla. Oh, és la corda que estirava el fill del tro. L'han tallat unes urpes. No pateixis, perquè estic segur que l'animal no l'ha pogut atrapar al teu cavallet. N'estàs segur? Sí, han sumat 2 rastres que puja muntanya amunt. Vine, que t'ajudaré a enxampar aquesta mala bèstia.
És una olor molt estranya. És d'un animal que no he vist mai, t'ho ben asseguro. I som a prop. Tu ves per allà, Yakari, que jo vaig per aquí. L'agafarem per sorpresa. Fill del tro! Un golut gegant! Deixa en pau el meu amic! Escapa't, fill del tro! No! Ostres! Vigila-os, Bru! Yakari! Fill del tro! Quina por que he passat. Ha aguantat tota la nit, sol davant d'aquell monstre. Ja, és el Mustang més valent de tots. Però n'hi ha més de goluts gegants? Qui coneix tots els éssers de la mare terra? N'hi ha molts que neixen de la imaginació dels homes, però per més temibles que siguin, sempre hi ha algun valent disposat a combatre. Sí!